començaré jo, que no tinc cap nombre assignat. Tiraré la pilota en l'aire, només haurà de venir a cercar la pilota, d'agafar la pilota, el nen que tingui aquest nombre. Molt bé, ara tu que estàs amb mi, dius un altre nombre, el que vulguis. Sí, molt bé. Nosaltres fem activitats socioeducatives per als nens del barri d'entre 5 a 15 anys, més o manco. Som un equip de monitors voluntaris. L'importància d'un esplai al barri és fonamental. Treballant molt el que és activitats que intentin fomentar l'aprenentatge dels adults a nivell cognitiu, a nivell social, a nivell madurativo. M'agrada fer nous amics i perquè és divertit i les mestres són molt divertides. Te trobes tots els amics que pots trobar, són bones persones, pots confiar en ells.